El poder de Gatmar, el cataclisme Gatmar, és una força molt impressionant. Una pista pot ser este paper al carrer, per al regal d'Adrián el vaig usar. Desapareix Adrián i apareix Gatmar, protegir-lo és una tasca gran. Però l'explicació d'esta situació és que un supermalvat va darrere d'Adrián. Jo el protegiré, confia cegament, ell és qui estima en secret. Usaré el meu poder i et salvaré, amor meu, eres tu qui estima en secret. Vull poder salvar-lo i qui ho sàpia també, perquè és qui estima en secret. T'imagines si tu no pogueres saber, eres tu qui estima en secret. A quines s'han pogut acomatitzar la nit de Nadal?